L'equip borrosoquís de Cardedeu ha marxat avui cap a l'Àfrica per participar al Maroc Challenge, un ral·li solidari que els durà pel desert del Sàhara. Feia més d'un any que es preparaven per a aquest moment i aquest matí s'han acomiadat de familiars i amics. Abans de marxar encara hi ha hagut temps per les dedicatòries i hi ha qui ha pogut pujar al cotxe i posar-se a la pell dels dos pilots. A l'ambient s'hi respirava nervis i molta il·lusió. Nervis, en Didac, molts. en Didac té molts nervis, està tot el dia que, que salta i no para, no sé com s'ho fa que no para. No, jo crec que més que nervis és, és el neguit i les ganes de poder estar ja conduint allà baix. Les seves famílies ja tenen un llistat de totes les maneres que hi ha per seguir-los i estar en contacte amb ells. En principi, ara, fins que no s'hi donin el número que tindran allà, no tenen contacte, però després els seguirem per WhatsApp, el seguirem per Skype, també hi ha una aplicació que em va explicar ahir com anava, que ho tinc tot apuntat amb una llibreteta per seguir-lo per pel Facebook. L'equip s'ha caminat avui cap a Motril, des d'allà on vaixell els durà a Melilla, on començarà oficialment la cursa diumenge.